put a spell on you. Doctor Blanc, em sap greu estar parlant amb el meu marit. Bé, doncs hem sentit un enorme plof. Sembla ser que el Charlie ha ensopegat i ha rodolat escales amunt. Avall, escales avall! Avall, escales avall. S'expliquin coses lletges de la Mayra i del... Au! Què fas, Andreu? Explica'ns-ho. El Charlie ha rebut un tret. Un tret! Per l'amor de Déu! No pot mirar, que no puc respirar. Prometo que el sopar d'aquesta nit us en recordareu tota la vida. Déu meu, deixa'm respirar una mica. Andreu, ve d'aquí unes dones 3 com 9. Aquestes coses no són molt. Creus que aquesta no se'n durarà molt? Està arribant un altre cotxe. Ai, que crec! Ai! Hola. Bona nit. No, treguin això! Stop the things you do. On ha estat? Qui ha donat aquests cops a la porta? What up? I lied. Aquí és l'àmbit. Mateu, ho ha explicat a tothom. Tu no pots haver sentit Més coses? Se m'ha apuntat el pare, la mare, la cosina, la berruga, la pelvis... És que no us està res bé, collons! perquè no té cap mena de lògica. Aquesta història no és de plausible. És que no cal que sigui plausible!